A l'Autoritat Catalana de la Competència lluitem contra la col·lusió en la contractació pública, que es produeix quan diverses empreses acorden no competir entre elles per guanyar els contractes que ofereixen les diferents administracions públiques. Això suposa que l'administració que ha de contractar els béns o serveis oferts per aquestes empreses pagarà un preu més alt, un fet que perjudica l'administració i de retruc a tots els ciutadans. La forma més directa de no competir consisteix en repartir-se al mercat. En aquests casos el que fan és no coincidir en les licitacions o determinar prèviament qui la guanyarà, dissenyant conjuntament les ofertes que presentarà cadascuna d'elles. Una altra conducta que redueix la competència consisteix a limitar la qualitat del producte o servei amb l'objectiu de garantir-se més marges comercials. En aquest cas, l'administració i el conjunt de la ciutadania també rebran productes o serveis pitjors als que pertocaria per l'import pagat. La Llei de Defensa de la Competència preveu sancions importants per a aquestes conductes. Es poden aplicar multes molt rellevants a l'empresa i directament als seus directius, així com imposar la prohibició que l'empresa pugui rebre contractes de l'administració i danys importants en la seva reputació. A més, l'administració perjudicada pot, en el futur, reclamar danys a les empreses que hagin actuat de forma anticompetitiva. Si ets una de les empreses que ha participat en aquest tipus de conductes, pots comunicar-ho a l'Autoritat Catalana de la Competència. Si ets la primera a fer-ho i col·labores amb nosaltres, no se t'imposarà cap sanció. Pots conèixer més informació sobre la col·lusió a la Guia per la prevenció i detecció de la col·lusió en la contractació pública. Per últim, recordar que tots els òrgans de contractació pública tenen l'obligació de comunicar a les autoritats de competència qualsevol indici de pràctica contrària a la competència de la qual en tinguin coneixement. Aquesta comunicació tindrà efectes suspensius del procediment de contractació. Pots contactar amb l'ACO venint presencialment, trucant al 93 552 81 60 o a través del nostre web. Independència, innovació i rigor per a la competència en benefici de tots.